Ara no és època de cria i, per tant, no és tan vistós el partell. Però en època de cria hi ha una diferència entre el mascle i la femella, tot i que siguin petits, perquè el mascle agafa un color blau amb ratlletes negres, mentre que la femella té taques negres. I ja dic, és un peix que com a molt fa això, 2-3 centímetres, fins a 4 com a molt. Hi ha un altre peix, que aquest sí que si mirem qualsevol canal d'aquí del Delta, qualsevol bassa llacuna, veurem que és molt abundant, de la mateixa mida que aquest, que és la gambúsia.